Hola, soc Javier Olivella de la Fundació Catalunya Estat i la Fundació Catalunya Estat vol fer una proposta del que podríem fer amb els diners de l'espoli. Per exemple, nosaltres fem aquesta proposta amb els gairebé 21.000 milions d'euros que es queda a l'estat espanyol i no ens retornen amb inversió, i nosaltres fem un repartiment amb aquests 5 apartats. Per exemple, un 11% amb uns 2.200 milions d'euros amb competències d'estat. Com que ja seríem un estat, doncs hauríem d'invertir amb la contribució a la Unió Europea, ambaixades i altres. Tot i que tinguem en compte que ja ho estem pagant amb el que s'està quedant a l'estat espanyol. Un altre 11%, amb 2.300 milions d'euros, tot allò que l'estat espanyol no ens ha fet aquí a Catalunya. Ports, aeroports, trens, metros, etc. Reduir impostos. Aquest és un apartat molt important al qual li destinaríem un 38% dels diners, 7.900 milions d'euros, que per exemple ens permetrien reduir aquests impostos de les societats amb un 20% i per tant aconseguiríem que es reinvertís molt en les empreses i poguéssim atraure noves empreses al nostre estat. També podríem reduir en l'IRPF perquè els treballadors poguessin tenir una renda més elevada i cadascú d'ells pogués reinvertir més en despesa a Catalunya. Per exemple, els del 24% passarien al 15%, els del 28% al 20%, etc. I en polítiques socials també el que estem patint avui en dia, amb salut i amb hospitals, tot aquest problema el solucionaríem amb 2.000 milions més que invertiríem a Catalunya. I un altre greuge molt gran, els nostres treballadors que han patit durant molts anys treballant amb el seu gran esforç, incrementar-los les pensions, per exemple, amb un 10%. Recordem que aquest espoli nosaltres li sumaríem el que la Generalitat ja té de pressupost anual, amb la qual cosa gairebé ens anirem a 60 milions d'euros que la Generalitat tindria per al seu benefici.